Si tu portes unes sabates falses, pues diuen, aquestes sabates són falses, eh? O sigui, és com que no pots portar unes sabates falses. Sí, si tu també pues, no vas vestit com la societat diu que hem d'anar vestits pues, normals i amb marques, pues, és com que no et deixen fer coses. A vegades a la feina no pots anar amb qualsevol cosa. Llavors, pues, si no vas amb marca, pues, com que és falso i no pots. Si tu te fiquen persones que són més primes o musculosos o que porten un estil de roba, claro, tu al final el que fas és adaptar-te a aquesta imatge i voldre ser com aquella persona. I això a vegades inconscientment ja ens afecta a l'autoestima o a la manera de voldre ser físicament. Des del 2009, que és quan més o menys vam néixer vosaltres, a nosaltres ha començat la revolució una mica de la roba i ara pues, quasi tots anem amb el mateix. Si mires, si comparem, la majoria dels nois van amb xandall i la majoria de les noies van, pues, algunes sí que van amb xandall, però el més normal pues, és anar amb texans o qualsevol cosa. Si jo veig, per exemple, un noi que es diu de Gref i està fent un canvi físic, pues, a lo millor jo també el voldré fer perquè jo no estic igual que ell, o me tallo el cabell així perquè si no sóc tan guapo, no sé què. Això sí que afecta molt, però molta gent ho té ja una mica normalitzat. La teva forma de vestir depèn de com ets. Si sempre portes el mateix, potser sempre ets igual. Si vas canviant, potser canvia també el teu caràcter, etc. I jo ho veig així. I els comentaris que et fan cap a negatiu se't queden, però al cap i a la fi dius, qui ets tu per opinar? Però és que al final tothom opinarà. Saps? Tipo, tu te ficaràs algo i opinen. Tu et canviaràs algo i opinen. O sigui, no hi haurà res que facis que no opinaran. Llavors, pues, ho has d'acceptar i que opinin. Això igual no molta gent ho comparteix, però quan algú se prepare, hi ha gent que diu, jo me preparo per veure'm a mi mateix bé. Però jo crec que quan tu te prepares i tu te fiques elegant o guapo, és per a veure que els altres te vegin bé. Jo crec que quan alguna persona s'arregle és pels altres i no per ell mateix. Perquè al final per tu mateix som humans i som socials i els humans el que volen és ser acceptats socialment. I és una cosa que és molt important. Jo crec que sí que hi ha crítica però que és bastant indirecta. Perquè només cal veure a les persones del curs i que molta gent va vestida exactament igual i no és per casualitat perquè de repente a tothom li agrada el mateix. Jo crec que potser és el que diuen que els agrada perquè no saben una altra opció. Però moltes persones, si comencessin a explorar el seu físicament, jo què sé, la roba que li agrada, potser no vestirien com vesteixen ara. Passa que no tenen l'oportunitat de fer-ho.